Els dos edificis són bessons. Tot i que a cadascun d'ells s'hi accedeix per un carrer diferent, la part del darrere de les dues construccions es fusiona en un estret cel obert. La finestra del primer s'il·lumina. En Gabriel arriba a casa. Els dilluns fa d'entrenador del grup de bàsquet de l'escola i sempre arriba passades les 10. Deixa les claus damunt la taula i guarda els iogurts a la nevera. La professora de llatí s'ha tornat a menjar els que guardava a la sala de professors. Entra a l'habitació a les fosques i descorre les cortines. Es descalça i s'asseu davant la finestra, a la punta del llit. Al moment, la finestra que queda just a l'altra banda del cel obert s'il·lumina i una ombra desdibuixada s'aproxima fins a les cortines. Aquestes s'obren de cop i entre les dues peces de tela apareix Lima. En Gabriel la contempla des de la foscor. Ressegueix la seva cabellera fosca i els seus llavis prims. La mirada de la dona és el que més l'atrau. S'ha fet addicte a aquells ulls foscos que brillen com els d'una gata. Amb la mà, Lima es descorda la cremallera lateral del vestit. Ho fa sense apartar-se de la finestra. Sap que, un dilluns més, en Gabriel és a l'altra banda del cel obert. Deixa caure el vestit fins als peus i amb els ulls busca l'ombra d'en Gabriel darrere la finestra. Amb un petit somriure còmplice li fa saber que allò ho fa per ell i, burleta, es gira per descordar-se els sostenidors. En Gabriel s'aixeca. Fins ara, en aquest joc sempre havia estat l'observador en la foscor. Avui ha decidit posar-se dret darrere del vidre i deixar-se veure. Lima gira i deixa caure els sostenidors. Somriu quan el veu rere la finestra. Ell queda il·luminat pel reflex de la llum de la cambra de Lima. Sense deixar de mirar-la, es descorda la camisa. Ho fa per ella. Vol que el vegi tal com ell la veu a ella. Lima somriu i amb la mirada li fa saber que li agrada el que veu. Llavors un home apareix a la cambra de Lima. En Gabriel fa un pas enrere i s'amaga en la foscor del seu dormitori. L'home fa un petó a Lima i l'abraça. Ell agafa les cortines i les tanca. Abans, però, dedica una última ullada a l'ombra d'en Gabriel. Les seves mirades hauran d'esperar el dilluns següent.